todos juntos, mujeres y hombres, podemos construir una sociedad por fin libre de violencia hacia las mujeres. L'activista contra la violència de gènere, Anna Bella, va ser una de les conferències de l'edició anterior del TEDx Barcelona Women, una jornada on professionals de diferents sectors ofereixen xerrades sobre l'equitat de gènere. Per l'edició d'enguany, que se celebrarà el 5 de desembre a l'espai Francesca Bonmaison, el tema escollit és el paper dels homes en la lluita feminista. Els voluntaris del TEDx Barcelona Women es reuneixen cada dilluns en aquest espai per preparar una jornada que comptarà amb 13 xerrades i dues actuacions artístiques. Hay que ver, exacto, puede ser muchas veces o puede ser pocas veces. Esto presentamos a partir de las 4, nosotras. Es parlarà, sobretot, del paper dels homes en la igualtat de gènere. Sobretot es parlarà d'això. El que passa és que es parlarà des de diferents òptiques. Des d'òptiques més professionals i altres més personals, altres més orientades directament a la lluita per la igualtat de gènere i altres en les que no. Algunes de les ponències seran més intimistes, no? I altres seran molt més professionals. Totes aquestes conferències es faran en format TED, un tipus de xerrades nascudes als Estats Units que tenen l'objectiu de difondre les idees que, tal com diuen en el seu lema, valen la pena i fer-ho d'una manera amable i entretinguda. Transmiten un mensaje clave en un formato específico. Es una charla de máximo 18 minutos y en formato storytelling. Entonces, su mensaje lo explican contando una historia y por eso tiene tanto poder. Les 13 conferències se succeiran des de les 4 de la tarda a les 10 de la nit. L'entrada té un preu de 30 euros amb un 50% de descompte per a estudiants.